Electrodomésticos Parra. Somos especialistas en reparación de electrodomésticos de todas marcas. Utilizamos recambios originales y tenemos servicio técnico propio. Un servicio técnico que te da, como siempre, la máxima garantía. Consúltanos sin compromiso. Estamos en la calle Cataluña, número 25 de Sant Andreu de la Barca. El 15 d'octubre, dia de la mobilització mundial del moviment d'indignats. Més de 600 ciutats arreu del món. A Barcelona, i com sempre, el ball de xifres és l'habitual. 60.000 persones segons la Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra i 250.000 segons l'organització van sortir ahir al carrer per reclamar, entre altres coses, l'aturada de les retallades en educació i sanitat. Un canvi en el model financer i capgirar el sistema polític que fins ara ha dirigit les nacions. La plaça de Catalunya de Barcelona va ser el punt de sortida de la manifestació. Una manifestació que, xifres a part, va ser multitudinària i va congregar a persones de totes les edats. Un dels punts on la manifestació es va parar, per com ens va dir un manifestant volien simbolitzar lo bruta que està a la borsa, va ser precisament la borsa de Barcelona, on van escampar brutícia a les portes. El pueblo armado jamás se ha derrotado. El pueblo armado jamás será derrotado. Una manifestació que, segons la Conselleria d'Interior, es va desenvolupar sense cap tipus d'incident. Entre les reclamacions, les més escoltades en contra de les retallades en sanitat i aquestes retallades que, com ens expliquen, afecta a tothom. Soc treballador de la Vall d'Hebron. Administratiu, que també hi ha administratiu. Sí, soc treballador administratiu i estic veient com s'està fent un trasbàs de la sanitat pública a la sanitat privada, que és l'objectiu que estan tenint en aquest moment. Doncs mira, l'usuari final afecta, de moment, s'ha retallat el tema de proves complementàries, o sigui, les proves complementàries trigaran més temps, o sigui, trigaran més temps a diagnosticar. Per altre costat, s'han fet retalls en banc de sang, s'han fet retalls en pròtesis, s'han fet retalls en quiròfans. Per tant, la gent que es tingui que intervenir trigarà molts mesos més, o sigui, les llistes d'espera s'allargaran. Doncs el que tingui perill verdaderament de la seva salut, doncs tindrà que acudir a una mútua privada, que és la pretensió que tenen en aquest moment. Aquests retalls al personal sanitari d'infermeria ens afecta en el nostre dia a dia. La pressió assistencial s'ha tornat més intensa, puesto que estan tancant ambulatoris de comarca, retallant comarcals com pot ser Manresa i tot ens ho envien al Vall d'Hebron. Terrible el que s'està vivint actualment amb els hospitals. Concretament en el nostre és horrorós. La Conselleria d'Interior estava totalment blindada de furgons de Mossos d'Esquadra i bloquejada amb tanques triples. Va ser el moment on els manifestants van escridassar a la policia sense cap tipus d'incident. A l'acabar la manifestació, el gruix es va dividir en tres blocs. Els que volien protestar per sanitat van anar a l'Hospital del Mar i van fer una performance. El segon bloc va anar a ocupar la Facultat de Geografia i Història i el tercer va ocupar un edifici d'obra nova a un barri de Barcelona. Somos la revolución, sí señor, la revolución, sí señor.